El Centre de Lectura ha acollit aquest dijous la presentació del llibre De la rauxa i del seny, de l'autora reusenca Magda Barceló. Es tracta d'un recull de poemes escrits en els darrers 3 anys per aquesta autora i fan referència a temes col·lectius com pot ser la crisi energètica o el confinament, però el llibre també hi ha cabuda pels versos més personals de Barceló. L'autora ha escrit altres llibres, però és la primera vegada que publica un recull de poemes i ho ha fet de la mà del col·lectiu Safareig Poètic de Reus. La presentació es va fer a través del recital d'alguns dels versos que apareixien en el llibre.